públics. El diàleg permanent i l'acord són dues exigències ciutadanes en aquest temps de canvi, exigències necessàries en aquest procés de dignificació de la vida política. Aquesta investidura és fruit d'un acord, l'acord de tres formacions polítiques per establir un marc programàtic que serveix qui deix per al desenvolupament del que resta de la legislatura. Un acord revisable i bàsic sobre els quals aniran construint el dia a dia de la gestió municipal de la nostra ciutat. Vull cercar sempre la màxima estabilitat i transparència en la gestió. Manacor mira cap al futur amb optimisme i esperança i, per tant, la seva corporació municipal ha d'estar a l'altura que marquen aquestes exigències. Com els deia, l'estabilitat política és clau per al bon govern i el dia a dia de la nostra ciutat, de manera que hem de saber cercar entre tots el diàleg i el consens i cadascuna de les propostes de l'oposició siguin escoltades, respetades i valorades. Un govern necessita d'una oposició forta que participi de forma activa i efectiva en la vida de la ciutat. Jo puc tenir la meva veritat, però sempre estaré obert a completar la meva veritat amb altres veritats, provenguin d'on provenguin. Per això, des d'avui, els anima que junts sumem pel bé de Manacor i també els deman, perquè és la meva obligació i el meu desig, que exercigueu amb fermesa i dignitat la tasca d'oposició. Senyors regidors, han de tenir molt clar tots els dies de la nostra gestió que som servidors públics, que venim a servir i no a servir-nos, a governar i no a exercir el poder, a solucionar problemes en lloc de crear-los. Manacor ens va triar per donar respostes a les seves inquietuds, per prendre decisions en els moments difícils, i aquesta ha de ser el nostre principal objectiu. I simplement per acabar, vull compartir la vara que avui reconec en tots i cada un dels ciutadans de Manacor, ja que ells seran, sense cap dubte, els que marquin els meus passos com a vara d'aquesta ciutat. Moltes gràcies i visqui Manacor. Més assumptes que tratar, s'aixeca la sessió.